Perdona, em pots portar el compte? Gràcies. Perdona, no et vull molestar. Ens coneixem d'alguna cosa, tu i jo? Doncs, no, em sembla que no. Vaja, que suposo que me'n recordaria. Ja. Perdona, tens raó. És que, no sé, tinc el cap així. I per què ho dius? Per la veu. No sé, més familiar, simplement, eh? El que passa és que tinc el cap una mica així girat. Ahir em vaig enfadar amb una amiga i m'he aixecat una mica malament, no sé. Ah, i per què us vau enfadar? Doncs, si et dic la veritat, no ho sé ben bé. Portem molt de temps junts, hem fet un llarg viatge i m'agrada estar amb ella. Ahir se'm van creuar els cables. Mira, potser vaig fer un gra massa, és que no ho sé. Potser que no et preocupis gaire, no? Vaja, que aquestes coses passen entre les persones, sempre hi ha xocs i això no vol dir que no us estimeu. A veure, potser ella ho va fer amb tota la bona intenció i tu la vas malinterpretar. Ja. O a l'inrevés. No, sí, ja pot ser. Pensa que estem arribant al final del viatge i jo estic neguitós i ella també. Clar, és normal. Doncs mira, una raó de més per fer les paus. A més, si sou bons amics, suposo que no us costarà gaire. Jo estic segura, a hores d'ara, que ella s'ha mort de gana, segur. Sí. Potser sí, et faré cas. Portem molt de temps junts, però a mi m'agradaria estar molt més i en el fons s'ho mereix. Sí. Gràcies. On ha anat aquesta noia? En fi. Sonava la seva veu. Sí. Molt bé. Si jo només tinc un cafè. Ha marxat sense pagar. Déu-n'hi-do. Ha sortit cara a mi els consells, eh? Cago en dena.